butaques baix d'Atari. L'objectiu d'avui era donar a conèixer sobretot a la població de l'Olleria, però als aficionats en general del Family Cash al Sira Futbol Sala, un partit amistós que farem contra el Servi Grup Penyíscola i que serà el 7 de febrer, així al pavelló de la Solana, per agrair el tracte de l'Ajuntament i de l'Olleria Futbol Sala com a club que estem rebent així des que estem així entrenant per les obres del Palau. És un esdeveniment molt important, encara que siga un partit amistós, perquè per al poble de l'Olleria tindran a dos equips de primera divisió jugant en el seu poble, i en segona perquè per a la nostra escola, per als nostres xiquets i les seves famílies, va ser també molt important veure com aquest primer equip va a fer un superpartidasso per a deleite de tota la població i de les poblacions del voltant. Penso que la millor forma d'utilitzar els recursos és utilitzar-los molt. Entonces, optimitzar-los, utilitzar-los molt i que la gent pugui disfrutar d'ells. I que aquesta coordinació i aquesta col·laboració no pare. Si en un futur també hi ha que col·laborar d'altra forma, indistintament en un lloc o en un altre, esperem que sigui així, ha sigut un plaer per a nosaltres. En principi anem a posar-les a la venda sí en el pavelló, qualsevol dia de dilluns a divendres a partir de les 7 de l'esprast a les 10 de la nit estarem així, o bé jo o bé qualsevol dels monitors de l'escola, i el dissabte estarem de matí en tots els partits de les escoles i de vesprà en els partits de sèniors. Crec que ixen 400 entrades a la venda i esperem que el poble d'Olleria tinga gust de vindre a veure dos equips de primera divisió de futbol sala que, com ha dit antes, des de l'any 91 que no es jugava un partit de primera divisió així.